Aquella casa que es veu des de l'esplanada de la Fira, amb unes naus verdes al darrere, abandonada des de fa molts anys. Aquesta és l'opinió que molts cardedeuencs tenen de Can Canela. La casa ha estat ocupada per diversos grups i s'hi ha vist mal ambient i comportaments problemàtics. És per això que el març del 2008 es va aprovar un conveni per enderrocar les naus que l'envolten. El projecte, però, sembla que fa 2 anys i mig que resta aturat i és per això que el Partit Socialista ha volgut reobrir la qüestió. El març de l'any 2008 es va aprovar per ple un conveni que deia que les naus s'enderrocarien i allà es faria un pla de millora urbana en el qual les cases anirien concentrades al que és l'11 de setembre, avinguda de del general Moragues, i el que era la zona verda i els serveis anirien on ara hi ha precisament les naus. La qüestió de l'enderroc es va considerar que era urgent per qüestions doncs, de salubritat, de seguretat i també per endreçar la zona. Tot i la vitalitat amb què es va iniciar i amb el ressò que se'n va arribar a fer als mitjans, ara Can Canela segueix en molt mal estat. És per això que s'espera que ben aviat es puguin reprendre les propostes inicials aconseguint una millora urbana i menys riscos, en aquest cas, per la zona.